No, que vull la paraula, sisplau. No li he donat la paraula, senyora Doncs me la Llimós. prenc. No es pot prendre la paraula, perquè qui atorga la paraula sóc jo, no és vostè. Per tant, li prego que silenciï ara mateix el micròfon i no s'expressi fins que li doni el torn de paraula. Vostè ha dit les Li agrairia que respectés el torn de paraula i no li he cedit. Aturi el micròfon, si us plau. Aturi el micròfon. Vostè l'incomoda que la gravin, perquè vostè és nostàlgic, recorda aquella època en què aquí només entraven les càmeres de TV Ripollès, a qui vostès subvencionaven amb 45 o 50.000 euros anuals i evidentment treien els informatius allò que els interessava. Vostès recorden aquella època en què compraven a cop de talonari i a cop de talonari de diner públic els mitjans comarcals. És clar que els molesta que vinguin persones que amb el seu mòbil gravin i pengin a les xarxes socials lliures i no subvencionades. És clar que li molesta perquè no pot controlar el relat com el controlava abans a cop de talonari públic. Això és el que li molesta. Doncs s'haurà d'aguantar perquè han canviat les coses. Aquesta nova era de les xarxes socials permet que tothom amb un simple dispositiu mòbil pugui gravar la realitat i distribuir-la i arribar a totes les llars, sense haver de pagar ni un euro públic, sense que això afecti les butxaques dels contribuents ripollesos ni dels contribuents catalans. Per tant, lamento que l'incomodi, però haurà de conviure-hi. Acusa, no?, de que no he erradicat el problema dels botellots. Escolti'm, és molt fàcil defensar regularitzacions massives com fa la seva formació política i en què va traspassar el problema als ajuntaments, i ja el resoldrà la batllessa de Ripoll. Què vol que faci jo si cada dia arriben bandes llatines i arriba immigració musulmana que no respecta les normes de convivència ni les normes de civisme de la nostra comtal vila? Si no tinc competència per expulsar, no tinc competència en estrangeria, faig tot el que puc dins les meves limitacions i dins els meus recursos, però és evident que hi ha problemàtiques que ultrapassen l'administració municipal i que depenen d'administracions molt superiors, en les quals la seva formació política sí que té una responsabilitat molt evident. Aquí a Ripoll vostè em retreu que jo li he dit que no té responsabilitat i no la té, perquè en la gestió de govern ningú li vindrà a fer retrets a vostè perquè són conscients que vostè no governa. D'aquí he fet el comentari que vostè no té la responsabilitat que tenim l'equip de govern. Però en canvi la seva formació política o la formació política nacional de la que penja la seva formació política municipal sí que té responsabilitat en el panorama i en el paisatge humà que ens han traspassat els viles i municipis de Ripoll i que ara els ajuntaments no tenim ni competències ni recursos per poder resoldre. Vostès són partíceps del problema, per tant, de quines solucions estan parlant si és que vostès són el problema? Vostès han generat aquest problema, vostès l'estan atiant, aquest problema. Reclamen ara competències d'immigració a Madrid. Per què? Ja ho han explicat, perquè vinguin més, tinguem més recursos i puguem acollir-los a més bé. O sigui, no volen erradicar el fenomen que s'ha demostrat que és inviable. El que volen és encara potenciar-lo més o que hi hagi més recursos associats per mirar d'obrir noves guinguetes. I després culparem els ajuntaments del panorama que ens deixen els nostres carrers. Després, esclar, el batlle de Torelló no pot fer front a les bandes marroquines que actuen, la policia local se sent desemparada, no té capacitat per resoldre el problema, no hi ha el principi d'autoritat, perquè és clar, com que aquí només es fiscalitzen les forces de l'ordre en comptes de fiscalitzar els delinqüents i criminals, doncs és clar, se n'estan de tocar, no fos cas que t'obrin un expedient sancionador i t'inhabilitin de sou i feina. I hem creat aquest model teletubiesc, de tot es resol amb mediacions i parlant, i la realitat que tenim als carrers és la que tenim, i qui la pateix som els ciutadans. I evidentment el govern d'Aliança Catalana, que aposta pel seny i l'ordre, intenta regular, i aquí per això presentem la modificació de les ordenances, per mirar d'endurir les sancions i mirar d'erradicar aquests fenòmens. Anem tapant els forats que generen administracions superiors amb les seves males praxis i amb les seves polítiques nefastes. I vostès farien bé de pressionar la seva formació política en l'àmbit nacional i fins i tot en l'àmbit estatal espanyol, perquè vostès contribueixen del Parlament dels espanyols, per mirar de frenar tot això i de no passar-nos el problema i el mort als municipis. Que nosaltres demanàvem aquestes competències per poder acollir millor a casa nostra a la gent que ve. S'ha generat un debat al voltant d'aquesta petició de les competències d'immigració que ha desvirtuat el que vol Junts per Catalunya, que és una eina per integrar, no per expulsar.